de Tarragona. Donem pas al cicle d'entrevistes electorals que estem fent aquests dies als caps de llista de la circumscripció de Tarragona per les eleccions catalanes del 12 de maig. Estem fent entrevistes als partits que en aquesta darrera legislatura han tingut representació al Parlament i aquells que es consideren significatius segons el que marca la llei electoral. I els estem fent seguint l'ordre de menor a major en funció dels resultats que van obtenir en els darrers comicis que es van celebrar l'any 2021. Avui el nostre convidat és Matías Alonso. Ell és el cap de llista de Ciutadans per la circumscripció de Tarragona i té una llarga experiència al Parlament perquè és diputat des de 2015. De fet, és militant de Ciutadans des de la fundació del partit l'any 2006 i en la seva trajectòria professional ha estat vinculada a l'exèrcit espanyol. El saludem perquè ja el tenim assegut a l'estudi de Ràdio Ciutat de Tarragona. Senyor Alonso, bona tarda, benvingut. Molt bona tarda, gràcies. Com estan anant aquests primers dies de campanya? Bé, dins de la normalitat. Sí? Ho deia també perquè avui he vist que piulàveu que hi havia hagut algun aldarull, us queixàveu de molèsties en un acte que s'havia fet a la Universitat Pompeu Fabra i veia que vostè mateix ho repiulava. Què ha passat? No era un acte de Ciutadans, era un debat de joves universitaris i hi ha intolerants que volen que només parlin els que ells volen que parlin, no? I la resta doncs han de callar. La intolerància que campa, malauradament, també en els campus universitaris. En aquestes entrevistes estem començant cada dia preguntant pel lema que heu escollit els partits polítics per a aquestes eleccions el 12 de maig. En el cas de Ciutadans, heu escollit el lema Deténlos i li demano que expliqui el per què. Bé, si es veu el cartell, jo crec que està força clar, no? A hores d'ara estem vivint un acord entre un president del govern d'Espanya que ha fet de la mentida la seva forma de treballar i un fugit de la justícia que encara no s'ha presentat davant dels tribunals, com és el senyor Carles Puigdemont, que està fent campanya des del sud de França perquè no pot trepitjar territori nacional, no? Bé, nosaltres el que pensem és que després de 44 anys de nacionalisme i la darrera dècada, després d'un nacionalisme separatista absolutament antidemocràtic que ha fet el que no ha fet ningú, cap populisme arreu d'Europa en ple segle XXI, doncs no hi ha més opció que tallar-los el pas, que detenir-los, que parar-los els peus, no? I això es fa de dues maneres. D'una banda, el senyor Sánchez i la seva sucursal catalana per la via dels vots i d'altra banda, doncs, el senyor Puigdemont el que ha de fer és presentar-se davant dels tribunals per voluntat pròpia o bé acompanyat per algun cos o força de seguretat perquè reti comptes del que va fer el 2017 i per el que està reclamat per la justícia. A Ciutadans heu basat molt el vostre discurs polític en aquesta qüestió nacional. Intentarem també, però, desgranar les propostes que presenteu de cara al territori, perquè ja que sou cap de llista per la circumscripció de Tarragona, intentarem també centrar molt l'entrevista amb temes vinculats amb el que passa aquí a la demarcació de Tarragona. Situem una mica la situació del partit, també, però per començar, perquè veniu d'uns resultats del 2021 en què el partit va patir una desinflada molt important. De fet, aquí al territori vau perdre 106.000 vots i vau passar de 4 a 1 diputats. De fet, heu anat perdent també molta afiliació al llarg d'aquest temps. De fet, el mateix alcalde de Tarragona ara actualment està a les files socialistes i havia sigut un representant vostre. Vostè continua fidel al partit. En quina situació considera que es troba Ciutadans en aquests moments? L'actual alcalde de Tarragona ens va deixar penjats just abans de les eleccions del 21. S'ha de recordar. Bé, ell sabrà per què ho ha fet i el futur polític... No és l'únic, Vull dir, l'he posat amb ell com a exemple, però... Nosaltres veníem no de 4, sinó de 5 diputats a l'anterior legislatura. Nosaltres vam guanyar les eleccions a 2017 amb 120.000 vots a la demarcació de Tarragona. 120.000 vots, es diu aviat. Primera força... Sí, perdoni, aquí m'he equivocat jo, perquè és que n'havíem perdut 4, per tant eren 5. Sí. Perdó, corregim. En urna van arribar a ser 6
Després el recompte del CERA, el recompte del vot en l'estranger, doncs li va donar l'escó al senyor Alejandro Fernández del PP, que inicialment a les urnes havia quedat fora, no? Després del recompte inicial en urna. En qualsevol cas, nosaltres el que sí vam tenir va ser una davallada molt important de la participació de la gent que ens havia votat. Els partits que van perdre vot, que van ser la majoria, perquè hi va haver una participació molt més baixa que l'anterior contesa electoral, que la del 17, doncs la mitjana estava al voltant del 40%. Ciutadans va perdre al conjunt de Catalunya el 84%, el que representava doncs el que s'ha dit, 90 i pico mil vots o 100.000 vots pràcticament a Tarragona, però 900.000 al conjunt de Catalunya. És a dir, el 84% del votant de Ciutadans es va quedar a casa o va votar un altre partit, però la immensa majoria es va quedar a casa. I són votants que saben, en tot cas, que poden comptar amb nosaltres i que esperem que en aquesta ocasió es mobilitzin i depositin el seu vot confiant en l'únic partit que no té cap altra hipoteca que la de servir als ciutadans de Catalunya. Nosaltres no estem mirant cap a la Moncloa, no estem pensant en com estar collats a la poltrona monclovita, ans al contrari, només tenim la servidumbre dels ciutadans de Catalunya i estem al seu servei. Per tant, esperem que es recuperi aquesta aposta de la ciutadania per donar suport a la nostra proposta política. La pregunta que també estem fent a tots els candidats, així per començar una mica a entrar en matèria, és quines són les prioritats que us fixeu? La nostra prioritat, que no és només per Tarragona, sinó que és per tot Catalunya, és que no hi torni a haver un govern separatista al capdavant de la Generalitat, perquè ens han portat on ens han portat. Ho he dit al principi, 44 anys de governs nacionalistes, però als darrers temps, a la darrera dècada, doncs hem arribat ja a uns nivells de populisme que tenen la política a Catalunya, la política de la Generalitat pràcticament parada. No? I s'ha de sortir d'aquest atzucac d'una vegada per totes, i això s'ha de fer mitjançant un govern que governi per tothom, que no només governi per la seva parròquia, pels que els hi donen suport, sinó per tots i cadascun dels ciutadans de Catalunya. Això no ha fet mai el nacionalisme i encara menys els darrers temps. Per tant, la primera proposta clara és no repetir cap mena de govern separatista al capdavant de la Generalitat. I aquesta és la nostra aposta. Nosaltres no repetirem un Majestic, nosaltres no repetirem un tripartit en què hi hagi integrats partits separatistes, ans al contrari, aspirem a que hi hagi una majoria suficient de ciutadans que votin les opcions que pensem que tant la Constitució espanyola com l'Estatut de Catalunya estan plenament vigents, que són l'ordenament democràtic actual i que són el marc conceptual, el marc legislatiu que garanteix la convivència entre tots els ciutadans de Catalunya. I aquesta és la primera prioritat. A partir d'aquí, necessitats del territori en té moltíssimes, des de l'àmbit de les infraestructures. Entrem-hi una miqueta, no? Perquè què considereu que és prioritari per a vosaltres pel que fa referència a la circumscripció de Tarragona? Bé, doncs que la Generalitat de Catalunya comenci a invertir en Tarragona, que Tarragona deixi d'estar a la cua de les inversions i de la despesa pública al conjunt de Catalunya, que es facin les inversions necessàries i les apostes polítiques necessàries perquè la comarca del Baix Penedès, per exemple, doncs surti de la cua pel que fa a l'ocupació al conjunt de Catalunya, tenint a més present que, tot i que Catalunya està lleugerament per sobre de la mitjana espanyola pel que fa a l'ocupació, clarament la comarca del Baix Penedès està ben per sota d'aquesta mitjana, i això s'ha de revertir amb el compromís polític. El compromís polític l'han tingut els alcaldes, han fet unes demandes molt clares a la Generalitat de Catalunya, i el govern de la Generalitat l'única cosa que ha fet ha estat dir-los que sí i donar-li copets a l'espatlla, però no han posat fil a l'agulla en cap cas. Per tant, això és una prioritat. Una altra prioritat per nosaltres també és l'habitatge públic. També es necessita habitatge públic al conjunt de Tarragona. També és important que els joves es puguin emancipar el més aviat possible, i això s'ha de fer alliberant sòl públic i construint habitatge en finalitat social. Estem molt per sota
de les previsions legislatives a Catalunya pel que fa a l'habitatge social, a l'habitatge adreçat a donar servei als que tenen dificultat per emancipar-se o a les famílies que tenen vulnerabilitat i necessiten un habitatge digne. Per tant, molta feina per davant. A part d'això, infraestructures, a part d'això, pel delta, doncs salvaguardar el delta, la qüestió de l'aigua, el suport al primer sector. Hi ha moltíssimes qüestions que afecten directament a tota la demarcació i que s'ha de posar molta empenta i molta voluntat política perquè tirin endavant, perquè el que ha mancat sempre ha estat voluntat política clara per part dels governs de la Generalitat. Entrem una miqueta en detall en tot plegat, perquè li hem demanat aquesta pinzellada general, però ara anirem entrant. Vostè és del Baix Penedès, vostè viu al Vendrell. Hi ha una altra candidata, la dels Comuns, que ahir els entrevistàvem, que també és vendrellenca, i ara parlava d'aquesta dificultat ocupacional que hi ha en aquesta comarca en concret. Propostes econòmiques. Què creieu que li fa falta al nostre territori per assolir un millor desenvolupament econòmic? Per on s'hauria de tirar? El que es necessiten són empreses que generin riquesa i perquè les empreses arribin al territori el que es necessita també és no posar traves, tenir finestreta única, permetre que les pimes i les microempreses es posin en marxa de forma immediata, no retardar els processos i invertir en infraestructura per millorar doncs, la capacitat de comunicació. A la comarca hi ha dificultats fins i tot amb internet sense fibra òptica, és a dir, hi ha molts llocs on la cobertura doncs, és dificultosa. Hi ha moltes qüestions que afecten a l'economia i a l'assentament de les empreses perquè generin aquesta riquesa. El dèficit ocupacional està molt clar també a la comarca del Baix Penedès, però no només el dèficit ocupacional, sinó també l'excés d'ocupació amb K. Això també s'ha de lluitar contra aquesta xacra i s'ha d'aconseguir doncs, que es pugui conviure en els diferents municipis amb absoluta normalitat, cosa que a hores d'ara doncs, comença a ser difícil. En aquesta matèria, què proposeu? Pel que fa a l'ocupació... Doncs, sí, exacte, per fer front a l'ocupació d'habitatges. Doncs que s'apliquin les lleis i que es facin les modificacions necessàries perquè no es permeti doncs, el que està passant, que és que a Catalunya hi ha el 40% de les ocupacions de tota Espanya i increixendo, és un no parar. A més, ens han trobat fins i tot amb ajuntaments que han fet fins i tot cursets de la bona ocupació amb K. No? Per tant, hi ha molta cosa a fer en l'àmbit polític, això és el primer que s'ha de fer, i les reformes legislatives necessàries perquè els delictes d'usurpació doncs, ràpidament es posin davant d'un jutge i el que se l'ha de fer fora d'un habitatge ocupat se'l faci fora de forma immediata, no? Com està passant ara. Però això seria una competència estatal, aquesta? Aviam. Perquè entenc que hi hauria d'haver una reforma del Codi Penal. No necessàriament el Codi Penal, no només el Codi Penal, hi ha altres lleis que s'haurien de modificar, però en tot cas la competència, diguem-ne que sí, és efectivament de les Corts Generals, però el que s'ha de fer és exigir-la des de la Generalitat, és això. I a més també donar instruccions clares perquè la legislació actual s'apliqui de forma contundent, que no s'està fent. S'està fent tot el contrari. És a dir, ens trobem sovint amb ocupacions flagrants, amb usurpacions claríssimes d'habitatges, en què es fa la denúncia oportuna a la policia i la policia no actua perquè té directrius doncs, poc clares que fa que tinguin dificultat per aplicar la llei de forma immediata i puguin treure l'usurpador doncs, de la finca que té ocupada. No? En matèria econòmica, permeti'm que també li tregui el tema del Hard Rock, que ha centrat molt el debat polític els últims mesos i potser si estem en aquest context electoral és una mica per culpa d'aquest macrocomplex turístic sobre aquest projecte que fa tants anys que ja està sobre la taula. Portem gairebé una dècada parlant de primer Barcelona World i després Hard Rock. Ciutadans, què en penseu? Això és una mica una llegenda urbana, això de que anem a eleccions per culpa del Hard Rock. Això és la línia vermella, entre cometes, el de línia vermella dels comuns de cara a la negociació de
la proposta pressupostària que feia Esquerra Republicana i que va acordar, recordem-ho clarament, amb el PSC, amb els socialistes de Salvador Illa, però això no és cert. La realitat és que la contesa electoral s'ha avançat per interès partidista d'Esquerra Republicana, que veia com s'estava sagnant cap a Junts i Puigdemont, i el que ha volgut és salvar els mobles el més aviat possible. Partint d'aquesta base, el projecte de Barcelona World nosaltres el vèiem amb cert escepticisme, sobretot per un fet al que ens vam oposar, que és pel fet que es van rebaixar dràsticament els impostos aplicables al joc en els casinos. Nosaltres hi estàvem en contra al Parlament i vam votar en contra, però en tot cas la dimensió actual del que és a hores d'ara el Hard Rock, el CRT de Vila-seca Salou, pensem que és un projecte prou equilibrat i que pot tirar endavant. El que ha passat durant aquest temps és que, d'una banda, hi ha hagut un interès molt clar dels socialistes i de l'antiga Convergència. Aleshores van signar, recordem-ho, el PSC amb Convergència i Unió, el famós pacte de la Torre del Pretori, en què es tirava endavant aquest macroprojecte. La realitat és que era una bona foto, però res més, perquè no hi ha hagut mai voluntat política de que això tirés endavant. Els promotors estan preparant-se probablement per demanar responsabilitats al govern de la Generalitat, perquè el que tenim hores d'ara i el que s'ha tingut durant aquesta última legislatura és un pla director urbanístic del CRT de Vila-seca i Salou guardat en un calaix, sense aprovar la reforma que ja estava aprovat en el si del CRT, però que el govern de la Generalitat no ha volgut que tiri endavant. I aquesta manca de voluntat política fa que els inversors probablement no només es tirin endarrere amb el projecte, sinó que reclamin indemnitzacions per les despeses acumulades al llarg del temps. Anem introduint altres temes. Senyor Alonso, vostè també parlava entre les prioritats que s'ha d'abordar la qüestió de la gestió de l'aigua. Quines propostes feu des de Ciutadans en aquest àmbit? I li pregunto també què pensen d'una eventual interconnexió de xarxes entre l'Ebre i les conques internes del Ter Llobregat. Jo vaig arribar al Parlament de Catalunya a la 10a legislatura, el 2012, i el 2013 vam tenir un ple d'Agricultura en què ja vam fer des de Ciutadans, i la vaig defensar jo mateix, una proposta clara per tenir amb visió estratègica un pla per treballar dins de les conques internes, interconnectar-les i poder tenir una disponibilitat clara d'aigua potable arreu de Catalunya. Això que es va aprovar en aquell ple no s'ha fet realitat. No s'ha fet realitat perquè no hi ha hagut la visió estratègica necessària per part dels governs de la Generalitat per tirar endavant aquest sí, un veritable macroprojecte més necessari que mai. Estem en una regió mediterrània en què hi ha moments en què la sequera pot arribar, com ens ho va demostrar ja a principis de segle, el 2007-2008 ho vam tenir molt clar, però ara en aquests moments és una sequera que ja dura massa temps, estem, si no recordo malament, del voltant de 3 anys de sequera continuada, i el que no podem tenir és a tothom pendent de si plourà o no plourà. L'obligació dels governs és governar, i s'ha de governar, repeteixo, en aquestes qüestions que són essencials amb visió estratègica. S'ha de fer planificació a mig i a llarg termini i s'han d'executar obres que permetin aquesta disponibilitat. No es van fer les desaladores quan tocaven, ara prometen que es faran, ja veurem si arriben pel 2030 com s'ha promès. En tot cas, s'ha de regenerar l'aigua en totes les conques, s'ha de permetre, perquè s'ha d'aconseguir que arribi aigua potable a totes les lleres de tots els domicilis, però també que hi hagi aigua suficient per mantenir els conreus, també fins i tot els de secà, que s'estan trobant hores d'ara que no plou el suficient o no ha plogut el suficient, fins i tot per mantenir l'arbrat. Per tant, ens trobem amb ametllers que estan en perill, amb oliveres que estan en perill, i s'han de mantenir aquests conreus. I això passa per tenir disponibilitat d'aigua. Per tant, s'han d'executar les obres necessàries, s'han de no només fer desaladores, no només fer depuradores d'aigua, sinó també canalitzacions que no perdin aigua com estan perdent. I parlant de la interconnexió de conca, ja n'hi ha una d'interconnexió
de l'Ebre cap al Camp de Tarragona, que ha funcionat bé, ha funcionat molt bé, que ha estat profitosa no només pel Camp de Tarragona, sinó també pels propis regants i els propis interessats dins del Delta, que gairebé mai ha arribat a consumir l'aigua que tenia concedida. És una bona proposta, però en tot cas, repeteixo, hi ha moltes infraestructures que s'han d'executar per permetre que no calgui portar aigua de l'Ebre cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, per exemple, que és del que s'està parlant. No? El que no podem estar és mirant cap a un altre lloc quan ja tenim una problemàtica, i el que no podem estar és pendent de que finalment arribin o no arribin vaixells de la dessaladora de Sagunto. No? Senyor Alonso, ens queden uns 4 minuts d'entrevista i jo encara tinc molts temes per introduir-li. També he esmentat el tema d'infraestructures. Últimament estem veient la mobilització d'un col·lectiu, el Dignitat per les Vies, pels problemes que hi ha un dia sí i un altre també en el servei ferroviari del territori. En matèria de transport i de mobilitat, quines són les propostes de Ciutadans? Bé, inversió i bona gestió. La gestió horària fa molt de temps que és responsabilitat de la Generalitat, però no podem mirar cap a un altre costat i pensem que calen inversions també en infraestructura viària i amb el control d'aquesta infraestructura. Però també cal vigilar perquè moltes de les incidències que s'estan patint són conseqüència del robatori de cable, del robatori de cable elèctric, que s'està produint de forma reiterada i s'ha de perseguir. S'ha de perseguir no només els que roben aquest cable, sinó també els receptadors que fan després comerç amb aquest cable. No? Per tant, inversió d'una banda, més trens, millors trens. Hi ha capacitat, la via té capacitat, però s'han de mantenir els sistemes de control perquè aquesta capacitat es pugui aprofitar i, en tot cas, també, d'una vegada per totes, oblidar-se del tercer fil i tirar mercaderies per l'interior. Això és claríssim. També hi ha obert el debat sobre la transició energètica. Quin és el model de Ciutadans? Bé, estem obligats a descarbonitzar la nostra economia, estem obligats a caminar cap a l'energia verda, això és així. El que passa que estem molt endarrerits. Catalunya també amb això s'ha quedat a la cua del conjunt d'Espanya. S'ha parlat molt, s'ha emplenat la boca al govern de la Generalitat de parlar d'energia verda, però la realitat és que no s'han permès que s'obrin plantes eòliques o no s'ha permès que s'obrin plantes fotovoltaiques amb l'agilitat necessària per estar als nivells que estan altres comunitats autònomes. Amb això, repeteixo, també anem al darrere. Per tant, és important permetre el desenvolupament de l'explotació d'aquest tipus d'energia, però també hem de caminar cap a l'hidrogen verd. Nosaltres creiem que la indústria que tenim a Tarragona, la principal indústria que tenim a Tarragona, a part del turisme, que és la indústria química, doncs ha de caminar també a descarbonitzar-se d'una banda, però també a caminar en pas ferm cap a aquest hidrogen verd, que ha de ser la font d'energia a mig i llarg termini. I sobre les nuclears, que ja tenen data de tancament, però hi ha algunes formacions i alguns col·lectius que estan advocant perquè allarguin la seva vida. Nosaltres no veiem amb els ulls que unes centrals nuclears que compleixen amb els estàndards més rigorosos de seguretat i que estan funcionant amb normalitat puguin estendre la seva vida almenys fins que tinguem una alternativa. El que passa que a hores d'ara l'alternativa no hi és. Pensem que les nuclears estan al voltant de la quarta part de l'energia que es consumeix a Catalunya, ve directament d'aquestes nuclears i, a més, és una energia que està contínuament connectada a la xarxa, el que no passa amb l'energia eòlica, que necessita que hi hagi vent, o amb la fotovoltaica, que necessita que sigui de dia. No? Per tant, per nosaltres seria important que es reconsiderés aquest tancament i que s'allargués el que fos necessari la vida d'aquestes centrals fins que hi hagués una alternativa clara, que, repeteixo, a hores d'ara no la tenim i no podem permetre'ns el tirar enrere respecte al consum d'energia que necessiten no només les nostres indústries, sinó també les nostres llars.
Senyor Alonso, ara sí que se'ns acaba el temps i el que estem fent aquests dies en tots els candidats i candidates és donar-los un minut per demanar el vot, allò, el minut de glòria, no? Que es sol dir que també es fa als debats i li concedim aquest minut. Bé, no sé si serà de glòria, però en tot cas el que volem és que es mobilitzi el nostre electorat, que la gent que ha confiat en Ciutadans sap ben bé que pot seguir confiant en nosaltres. El nostre vot no és un vot captiu de ningú, el nostre vot és un vot responsable, el vot que depositin amb nosaltres és un vot que tindrà retorn claríssimament pel bé comú i per la defensa dels drets del conjunt de la ciutadania de Catalunya i, per tant, ha arribat el moment de capgirar-ho tot, ha arribat el moment no de passar pàgina, com diu el Partit Socialista i el senyor Illa, sinó d'obrir un nou capítol en la història política de Catalunya. Cal recordar que amnistia no és igual a convivència, que amnistia malauradament és igual a amnèsia, i hem de recordar tot el que hem viscut per defensar els nostres drets, i nosaltres volem seguir sent la veu del que som, d'un conjunt, d'una part molt important dels ciutadans de Catalunya que no tenien reflectida la seva voluntat política en les institucions catalanes i que les tenen des que hi va arribar Ciutadans. Per tant, demano el seu vot. Senyor Alonso, li agraïm moltíssim que avui hagi passat per Carrer Major en aquest cicle d'entrevistes de campanya electoral. Que vagi molt bé aquestes 2 setmanes intenses de campanya. Moltes gràcies, ja queda menys. Ànims. Adéu-siau, gràcies. Gràcies, bona tarda.